Pietro! Trae un poco de esto. La 102, sí. Aquesta és la 33, i aquella és la 102, que és la primera que va sortir, que semblava intacta. O sigui, després de tota la neteja, no, que la que és antropomorfa, que és primera, i és la que es va excavar abans d'ahir i ahir, i que tenia el nano dintre, però no estava en posició. O sigui, les arrels i tot això va moure el nadó. Com ho tens a dalt de terra? Aquí dalt. Sí, aquí on està l'estat. Ai, ai, ai. Hem de prendre una decisió. Ens interessa anar una mica a preu fet, perquè, o sigui, vale, no sé com dir-vos, vull dir, no les podem deixar a la vista, les tombes. M'entens? Jo sí, bueno, clar, no sé. O sigui, hem d'anar prenent decisions. El que digueu, si no, digueu, doncs mira, ves traient tot això que et surt i fora, doncs fora, saps? El que hem de prendre és una decisió... Els braços i les cames, que és el més representatiu. Sí, no, una decisió consensuada, m'entens? De dir, vale, què fem? Perquè se'ns estirarà el temps a sobre i llavors, bueno, doncs tu que estàs més acostumada a l'antropologia, què fem? Els anem traient o realment fem 5 tombes en tota la campanya? Aquest és, de fet, una mica el problema. Visto en perspectiva, eh? Sí, sí, o sigui, ara ens interessa fer-ho bé, documentar-ho bé, evidentment, però si podem treure 10 esquelets, no 5. Exacte. Millor que 5. Moltes vegades he sentit jo en el laboratori, ei, Zascun, ostres tu, eh? Quina excavació, com es va fer l'excavació, no sé quan. Clar, quan estàs davant el mort, no es compta quins són els problemes. Molt sovint dius, bueno, és que no ho entenc. Això l'ideal és que el qui ho excava ho estudi. Clar, però per això et dic que les reflexions que tu hagis de posar a la fitxa són bàsiques. Perquè això no ho saps mai si s'estudiarà demà o d'aquí 10 anys. Si no, és que la fitxa no sé si hi ha espai, però jo ho puc redactar, així l'Eulàlia ho veurà. Sí, i a la fitxa se li afegeix un full blanc si cal. Sí, diu. Així que xuta i canta. Per aquí, per les arrels, mira. Més arrels per dintre. Tot ple d'arrels. La reflexió és aquesta, en general i amb el sentit de tot el projecte. Necessitem saber què passa amb aquests morts, necessitem saber qui són aquests individus i com es relacionen amb la resta de morts d'aquí i de dalt de Sant Miquel. És hora de plegar. Ara no trobis el crani, el trobaràs demà al matí a primera hora. Mami, tinc un de tot. Et diré que... Sí, però volia tapar el crani. Ah, vale. Com a mitjà encara pots pujar el gos.